Són imatges de les darreres detencions que s'han fet al barri de Sapenya, Eivissa, avui al matí. 30 agents de la Policia Nacional i, entre ells, agents de la Unitat de Prevenció i Reacció de Delinqüència treballen des de les 7 del matí en un ampli dispositiu. És la primera operació contra el tràfic de drogues d'aquest estiu a Eivissa. La Policia Nacional ha detingut 11 persones i ha realitzat un total de 8 escorcolls al barri de Sapenya. El dispositiu continua encara a hores d'ara en marxa. Anem en directe. Laura Tur, bon dia, conta'ns quina és la darrera hora. L'operació contra el tràfic de drogues on participen 30 agents de la Policia Nacional continua oberta en aquests moments. De fet, ara mateix estan realitzant registres en altres zones de la ciutat d'Eivissa. Tot ha començat a les 7 del matí, quan els agents de la Policia Nacional han arribat al barri de Sapenya per desplegar l'operatiu. De fet, ha estat molt a prop de la zona on el mes d'abril es van produir els desallotjaments de les vivendes. Han participat agents de la Unitat de Prevenció i Reacció contra la Delinqüència, arribats des de Palma, amb 2 cans ensinistrats per trobar substàncies estupefaents. De moment ens han confirmat 11 detencions, registres en 8 vivendes i s'han decomissat drogues, en aquest cas heroïna i cocaïna, i també diners en efectiu. Ara mateix estan realitzant el registre i el recompte de tot aquest material intervingut i aquest matí hem pogut veure com detenien 2 persones al carrer Bonaire, al barri de Sapenya, i com hem dit, en aquests moments l'operació continua oberta i no es descarten més detencions.